més hem de mirar de cap, és una bona persona, m'ha encantat el discurs, però m'ha encantat sobretot l'efecte del discurs, perquè he vist, tu t'has emocionat, no sé si has acabat plorant, sí, sí, tu, no sé si has plorat o no plorat, però t'he vist molt emocionada, però quasi plores, eh? Bueno, senyor rector, senyor director general de la Fundació Pere Tarrés, senyor degà, doctor Martínez, familiars, jo soc més turista, he sentit estudiants d'aquí a poc graduats, doncs jo ja diré graduats, familiars, amics. Moltes gràcies perquè no sabia que el padrí s'escollia per votació. No sé, tenia el rival, però no sé si he sortit jo. No sé, que s'escollia una mica més criteri, però bueno, em sento molt agraït. Molt orgullós d'estar aquí, sobretot perquè conec la Fundació Pere Tarrés i tota la meva admiració per la feina que feu. I també tota la meva admiració, bueno, jo que m'ha crescut perquè avui no em prenia el meu fill gran. I el meu fill m'ha dit, vindràs o no vindràs? I vindré, però tant, home, sí, i la meva cara ja sortiré a veure el meu fill un premi. Abans de... Jo havia de fer com tu, preparar-me un discurs, però no me l'he preparat i jo soc molt bo donant consells, perquè ja tinc prou amb el meu, per dir-me la resta del món i que l'he fet. Però la veritat és que em sento molt orgullós de les persones que veig. Tota la meva admiració. Estem en un món, jo la meva facultat és la d'administració d'empreses. Jo treballo amb empreses, estem en un món que és absolutament un capitalisme salvatge, tant temps en bancs. I quan hi ha persones joves que escolleixen estudiar i escolleixen una feina que és sobretot servir a les persones més vulnerables, només pot tenir admiració. Jo no he escollit, com he comentat el doctor Martínez abans de començar, jo no he escollit que deia que la gent jove quan li preguntes què vols fer quan siguis gran, el número 1 està ser influencer. Aquest és el món que tenim. Per això, quan hi ha persones com vosaltres que escolliu aquesta professió, només pot tenir admiració. Vivim una societat que és insensible al patrimoni. Jo als meus alumnes els dic, tu vas pel carrer i veus una persona que està buscant un contenidor, no hi ha res que fa mal, no hi ha res aquí dins que et faci mal. I no fa mal, perquè ens hem acostumat. Hi ha tant de dolor que ho veiem tantes vegades que ens acostumem. I hi ha gent que no s'acostuma. Per això reitero la meva admiració. Hi ha una frase de Martin Luther King